Demà comencen les classes escolars. Enrere queden 11 setmanes de passadissos buits, aules tancades i centres escolars avorrits de silenci. 11 setmanes llargues de complicats equilibris per intentar conciliar la vida laboral a la familiar. Tant que en alguns casos no queda més remei que demanar ajuda externa. Mi día empieza a las 4:30 de la mañana. Que mucha gente me pregunta por qué me levanto tan pronto. Pues me levanto pronto porque me gusta hacer todas las cosas con calma en mi casa y empezar el día con calma. Porque ya bastante nervios o ansiedades coges durante todo el día como para empezar el día mal. Lo más difícil, pues encajar horarios con ella, encajar horarios laborales. Que puedas trabajar teniendo a tu hija sola. Porque encuentras a lo mejor trabajos de 8 horas, de 9, que claro dices, ¿dónde pongo a la niña? Si el sueldo está bien, puedes ponerle una canguro, pero si el sueldo es pequeñito, es que dices, no te compensa, no te compensa. Dices, para eso estoy yo con mi hija. Yedra, ¿dónde estás? Hija, Sí. tenemos prisa. Vale. Venga, corre. Mi hija, mientras yo trabajo, está en la escoleta de verano, gracias a unas becas que he conseguido por la asistenta social y Espiral, que me están ayudando muchísimo, gracias a Dios, desde hace ya como 3 años que están ayudándome. Entonces, pues, con esto, pues puedo arreglármelas, porque si no, pagando no podría, con un sueldito tan bajo como el que tengo yo. Au, au. Ay, Yera, no te quejes tanto. Tanto en escoletas de estiu como cuando estaba tan mal económicamente, bonos de comida, bonos de ropa. Bueno, en mi caso no han tenido que pagarme la luz, nunca, pero sé de que hay gente que pues no le ha quedado otro remedio que pagarle los recibos de la luz. Las asistentes sociales, la verdad que para mí son ángeles que hay en la tierra, la verdad. Sí. Yo sé que hay gente que no le queda más remedio que a lo mejor pues dejar solos a sus hijos o darle las llaves de casa. Con la edad, por ejemplo, de mi hija, 9 años u 8 años, pues a mí es que en absoluto me pasó por la cabeza eso. Venga, por tu mochila. Yo siempre, gracias a Dios, en mi caso personal, siempre he procurado buscar ayudas para no encontrarme en esta situación de dejar a mi hija sola en casa, ni mucho menos dejarle la llave, o niños que ya llevan smartphone a esta edad. Encuentro que se hacen los adultos antes de tiempo. A les Illes hi ha entre 15 i 20.000 infants que estan afectats per aquesta aturada llarga a l'estiu. Fills del que la crisi ha popularitzat com a treballadors pobres i que no disposen de recursos econòmics per apuntar-los a activitats o contractar a algú que tingui cura dels seus infants mentre ells fan feina. Aquesta és la plaça dels Nins, és una plaça on és habitual trobar infants sols que venen a jugar, que venen a passar aquestes estones que estan sols a casa o sols aquí en el carrer. En les èpoques on no hi ha escola és habitual trobar-la quan encara hi ha llum del dia. Quan no n'hi ha, 6:30, 7, sí que és un espai on
on és habitual trobar-ne que estan jugant i passant el seu temps lliure. Se'ls coneix com nin de la clau, aquests que tenen la clau penjant del coll, la tenen dins la motxilla, quan arriben a casa, quan hi ha escola, quan surten d'escola arriben a casa o quan no n'hi ha, estan tots sols i tenen com a companyia aquesta clau. No tenen un adult referent que els pugui guiar, o els pugui supervisar, o els pugui estar pendent per ells, i això suposa que o bé estan a casa o bé estan en el carrer, passant les hores fins que toca que arribin pare, mare, adult que està amb ells. Nins de la clau n'hi ha tot l'any, s'accentua molt més quan acaba escola. Quan acaba escola els dies són molt més llargs, l'horari lectiu no queda cobert i els infants s'aixequen a casa de vegades ja tots sols i l'alternativa que tenen és bàsicament dues. Me quedo a casa tot sol mirant la televisió o me'n vaig al carrer a passar les hores. Què diu la llei en relació a si els infants se poden quedar tots sols? Però la llei no diu, realment, no entra a regular aquests temes. Evidentment, la llei parla de dos trams de l'etapa infantil-juvenil, de 0 a 12 anys i de 12 a 18. La llei parla de que els menors a partir dels 12 anys han de ser escoltats en els processos judicials, ha de tenir present la seva opinió. La llei parla de que un nin a partir dels 14 anys pot fer el testament. La llei parla de que els nins als 16 anys poden iniciar un procés d'emancipació, etc. Però la llei no parla realment de si els nins han de poder quedar tots sols o no. Pensam en infants claus i pensam en un perfil de famílies de beneficiàries de serveis socials. No tenen recursos, no en tenen suficients, no en tenen abastament. Poden pagar unes quotes d'unes escoles d'estiu o d'uns serveis d'estiu, però és que els hi trastoca amb tota l'economia familiar. Parlant d'unes famílies mileuristes, no poden destinar una part descomptant lloguers o descomptant, en el cas que hi hagi una hipoteca, més recursos per poder destinar a això. Ens trobam en una situació de certa vulnerabilitat. No vol dir que tots aquests nins estiguin en una situació de perill, però sí que realment tenim com societat i com pares i famílies la responsabilitat d'assegurar que aquests infants estaran al llarg de les vacances gaudint de les vacances també per unes condicions realment adequades, de diversió, de supervisió, etc. Ens trobam en situacions així, nins que se queden tots sols a casa, nins que se queden a la cura dels seus germans més petits, altres que estan tot l'estiu amb els padrins o que els envien a fora, perquè la seva família està fora. Hi ha associacions que subvencionen puntualment activitats a qualque nin perquè ho necessita, però clar, no pot assumir una funció que ha de ser de l'administració. Les ONGs assumim funcions que són pròpies de l'administració pública, és a dir, la mateixa implicació en una escola d'estiu, jo com a ciutadà m'agradaria que fos un servei públic de qualitat i que garantís l'administració pública fent-se responsable de la qualitat. Des de fa 3 anys, l'Institut de Formació Ramon Serra, Escola de l'Esplai, juntament amb l'ONG Ajuda en Acció i el programa d'Escoles Obertes de Ciutat, col·laboren per millorar l'entorn i la situació socioeconòmica de la població de Son Gotleu i Nou Llevant. Les seves actuacions són claus al llarg de l'any i especialment els mesos de juliol i agost, quan fan possible que les famílies disposin d'un recurs per als seus infants que en un altre cas no tindrien. El nostre lema de Cap infant sense escola d'estiu és un compromís de ciutadania, vull dir, si nosaltres eduquem els nostres infants seran ciutadans compromesos en un futur. El nostre treball és aquest, és formar els joves perquè els joves voluntaris, a través d'entitats socials, puguen fer càrrec de joves i infants de la seva pròpia barriada. Bàsicament, nosaltres treballem en entitats socials i volem que tot això sempre quedi com un procés d'associacionisme dins del barri.
Tot i que Ajuda en Acció és una entitat que històricament ha fet feina per la cooperació i el desenvolupament als països més pobres, l'esclat de la crisi econòmica va animar els socis a combatre la desigualtat i la pobresa, també a Ca Nostra. El suport que promou Ajuda en Acció, que seria uns equivalents a uns 20.000 euros en les escoles d'estiu, permet que el preu que seria, diguem, de mercat es rebaixi a la meitat. D'aquesta manera tenim uns 70 euros, que és un preu que no trobem pràcticament enlloc a nivell i que permet realment un accés a aquestes escoles en condicions de qualitat. Sempre diem que són les nostres escoletes low cost, perquè és que si no els infants els tindríem al carrer. Si feim una ullada als preus, la forquilla va dels 70 euros al mes fins als 700. Indiscutiblement, les escoletes de Sant Gotleu i Nou Llevant són les més econòmiques. 70 euros al mes sense menjador. A l'altre extrem trobam l'escola anglesa privada Queen's College, que puja a 700 euros al mes. Enmig, tot tipus d'activitats i preus. Les escoletes de Serenal i Escoll en Rabassa, gestionades per l'entitat Espiral, tenen un preu de 200 euros al mes, també incloent el menjador. Per tot, però, cal que els pares es gratin la butxaca, ja que no hi ha una oferta pública que es faci càrrec directament de les escoles d'estiu. I tot plegat en l'època de màxima exigència laboral per molts de pares, tenint en compte la comunitat estacional en què vivim. Aquí tenim diferents tipus d'usuaris. Hi ha les inscripcions particulars, que són famílies que els pares o bé fan feina aquí prop en el polígon, no tenen vacances tot l'estiu i necessiten un temps, mentre no hi ha vacances, per deixar els seus infants a qualque lloc, a qualque recurs i trien granja escola. I després tenim una altra via d'inscripcions que és per infants de serveis socials o de caixa per infància que venen becats, perquè també puguin passar aquí l'estiu a un entorn favorable, fent amics i aprenent coses de la nostra cultura i del medi ambient. Nosaltres des de Serveis Socials, des de l'Ajuntament de Palma, derivam a una sèrie de famílies, infants, perquè puguin participar aquí en el recurs de la Granja Escola Jovent. Un poc la idea és donar continuïtat a tota la feina a l'àmbit educatiu que se fa durant el curs escolar i també és una manera de cobrir en aquests infants, de donar suport a les famílies, de donar suport a famílies que estan fent feina i no se poden fer càrrec dels infants o simplement que no poden pagar el que és un recurs com una escola d'estiu. Nosaltres com a famílies també consideram que l'administració ha d'anar més enllà de les problemàtiques més greus i ha de tenir com a objectiu que tots els infants de la nostra comunitat educativa tinguin les mateixes oportunitats, tots per igual, i tinguin accés a aquestes activitats d'oci. De vegades s'han de quedar a casa, de vegades, si tenim sort i tenim padrins que encara tenen salut, també s'encarreguen d'aquests nens. A diferència d'altres països del nord d'Europa, a la nostra cultura els padrins sovint es converteixen en un recurs imprescindible per a moltes famílies.
no me planteix és que no tingui mon pare ni ma mare perquè me pugui guardar els meus fills. Perquè és que sense ells, no sé, la veritat, el meu home fa feina, és que, no sé, en tot tres, o sigui, és que me guarda a tot tres. Ara en l'estiu, més que més, els 3 mesos d'estiu, me'ls guarden tots tres. I sense ells és que no m'ho puc plantear. Hola, mi amor! Què passa? Tenim 4 nens. La meva filla en té 3. La Nerea, que té 8 anys, els 2 gemelos, que tenen 18 mesos, i el meu fill té el ninet de 14 mesos, que és Nugito. Vamos, mi amor, la mamà se n'ha d'anar, mi amor, la mamà se n'ha d'anar. Tenim un pare i una mare que ens ajuden sonint, me suposa molt, en l'aspecte econòmic, molt important, perquè gràcies a ells no he de pagar cap guarderia, els puc deixar a qualsevol hora, que també és una data important, perquè ven que en aquesta hora te'l duc, igual l'hora que sigui. I també a ells jo crec que els agrada bastant tenir aquí els nens corregent, arriba abajo, els dona vida. Anem a l'abuela, anem a els columpios. Anem a els columpios, anem. I els permet també sortir per ahí amb els nens, passejar, anar a comprar. I també a nivell personal m'agrada que me suposa una ajuda per ja poder fer coses del meu oci. I el que me fa ara que és tan fàcil tenir-los que me podria plantejar tenir un altre, saps? Has vist? Ja està, no pas de plorar, pues. Arriben i estan aquí estan aquí nosaltres tot el dia, i quan ve son pare i sa mare ni els coneixen, se pot dir, perquè només estan amb els abuelos. Vinga, 6, tots. Muy bien. Antoni i na Catalina són l'exemple viu dels superpadrins. Ell, treballador jubilat d'una benzinera, i ella retirada per motius de salut, cuiden gairebé cada dia els seus 4 nets. De matí, ja ho tenc tot preparat, ells se porten, juguen aquí un rato, llavors mengen algo en l'abuela, que tot una van a l'abuela, llavors els dibujos, i llavors ja comencen a plorar i llavors els mantenc a treure. Però no els me puc llevar de damunt. Ara, quan els amoll aquí de fora, un me du la pala, salta d'una cosa, salta, i tinc que estar pendent i no puc fer res. Apostes de vegades jo li dic a la meva dona, el mateix tenint un que tenint dos. Tenint dos gemelos. I llavors quan ve l'altre, aquí s'ajunta el corral de la Troia. Però és el que hi ha. Toni, ara ja anem a paseo. Dios. És papà ha de fer feina. Papà, i tot ha de fer feina. Que juguen amb molta gent. Toni, com va? Ja ho has dit. T'has jubilat? Diu, sí. Dic, ara estic més liat i més format que quan feia feina. M'estima més anar a fer feina que no estigués tan format. Darrere aquests 2 mesos d'equilibris familiars, dies de deixar els fills amb els padrins, d'invertir part de l'economia familiar en escoles d'estiu, o en els pitjors dels casos, d'haver de deixar els infants tots sols, hi ha tot un seguit de preguntes que tal vegada encara no han respost com a societat. El calendari escolar s'ajusta al model econòmic que tenim? Què fan altres països que lideren els bons resultats escolars? Han resolt la incorporació de la dona al mercat laboral? Tenen massa vacances els professors? Els professors tenen massa vacances. El tema de les vacances és un tema complicat, perquè primer hi ha un cert desconeixement, perquè la teoria ens diu que el mes de juliol està destinat a formació.
Tots els professionals de la comunitat autònoma tenen unes hores destinades a formació que normalment se fa en horari laboral. Poden dedicar unes hores del seu temps laboral, del seu temps de feina, a anar a formar-se, perquè és una necessitat. En teoria aquest mes de juliol és el nostre, perquè la nostra formació no està contemplada dins l'horari, no poden deixar els al·lots fora classe perquè jo m'he anat a fer un curs. A nivell europeu trobam una certa variabilitat pel que fa a les vacances d'estiu. Trobam països que tenen relativament poques vacances, com podrien ser Alemanya, Holanda, Anglaterra i Gal·les, que tenen entre 6 i 7 setmanes de vacances, serien els que en tenen menys. Llavors trobam un segon grup de països, possiblement representat per França, que en té entre 8 i 9 setmanes, i llavors ja trobam un altre grup en el que ens trobam nosaltres mateixos, l'estat espanyol, que té entre 10 i 11 setmanes. Aquí també trobam països que en tenen més que nosaltres de vacances, com podrien ser Portugal, com podrien ser Grècia, com podria ser Turquia, que aquests països tenen entre 11 i 12 setmanes. Pot dir, bueno, estaria bé que els professors fessin feina el mes de juliol. Hi ha comunitats que ho han intentat i no ha anat bé. Per tant, per ventura, el que haurien de fer és potenciar segons quines activitats que siguin fora de l'escola durant aquests mesos i que siguin més accessibles a tothom. No és un mes de vacances, sinó és un mes no lectiu, però sí que és un mes que dediquen a fer i estar a disposició de l'administració. El professorat és un dels col·lectius molt responsables. El professorat està contínuament formant-se i està contínuament fent coses. Vull dir, hi ha molts professors que se dediquin a simplement a estar 2 mesos de vacaciones, que també s'ho mereixen, perquè la vida en los centros és bastant dura. El fet, però, és que la Conselleria d'Educació no té dades de quants de professors es formen cada estiu. El que sí passa, crec jo, a Europa, que han arribat a un escaló que nosaltres hi arribarem, és que el docent ha adquirit més consciència de professional en lletres majúscules i és més responsable del resultat final de la intervenció educativa i no transfereix tant la responsabilitat a vegades a l'administració. I aquest procés fa que ell mateix se responsabilitzi de la seva pròpia formació. No necessita que l'administració li digui tu has d'estar aquí tot el juliol per formar-te. La realitat és que la formació només computa per poder cobrar els anomenats sexenis. Per poder obtenir aquest plus, es demana que el professorat ha de justificar almenys 100 hores de formació. Està molt bé que per poder obtenir determinats plusos econòmics, els famosos sexenis, per exemple, o plusos en un llistat d'interins, en el cas del professorat interí, per poder tenir més punts a la seva borsa, te demana informació. Però, per ventura, sí que és vera que t'haurien d'exigir aquesta formació independentment de l'incentiu econòmic. Si analitzem un poc les tendències europees i fins i tot diria que internacionals, possiblement s'està implantant els 4 períodes de vacances a part de les vacances d'estiu. És a dir, la majoria de països van igualant l'inici del curs a principis de setembre, però tenen molt clar que han de fer 4 aturades i aquestes aturades, aquestes petites aturades, millora molt els resultats acadèmics. Permet a l'alumne
fer un descans, agafar energies, reposar un poc la seva activitat acadèmica i tornar a reemprendre amb més força. Comissions Obreres sempre serà partidària de negociar un calendari laboral, o millor dit, un horari lectiu escolar que s'adequi més a les necessitats pedagògiques que no a les necessitats que, per exemple, tenim al calendari de l'Església, que és un calendari, estem estrets en quant a que les vacances han de ser les que dictamini l'Església i no la que dictamini un criteri pedagògic. Canviar el calendari escolar suposaria modificar la vida de la societat. Vull dir, nosaltres penseu que si nosaltres deim ara que com Cantàbria, que per exemple no hi ha Semana Santa, això suposa també que durant les vacances de Semana Santa els pares també han de saber què fan amb el nit. De moment no s'ha entrat en profunditat en la modificació del calendari escolar, no s'ha entrat en aquest debat de moment. La societat va generant problemes, cada dia en genera més, problemes de diversificació, de diversitat, problemes d'integració, problemes socials de tot tipus, i més en aquesta illa ho estem veient cada dia. I on anem a l'educació que ens resolgui aquests problemes que com a societat no som capaços de resoldre. M'estic referint, per exemple, a problemes de conciliació de la vida laboral i familiar que estem veient cada dia, com la precarietat a la que estem malauradament molt acostumats, impedeix a les famílies fer-se càrrec dels seus fills. Evidentment, estem en una comunitat autònoma que té una importància molt gran al sector turístic, això fa que la temporalització i l'estacionalitat de la feina sigui molt accentuada, fa que les jornades laborals en aquest sector siguin molt llargues i els infants quedin molta més estona desatesos, que implica que ja no ens basta un horari de matí, sinó que, a més necessitem uns horaris que ens incloguin menjades en el dia o que algú vetlli perquè es facin correctament aquestes menjades. Els nens són un dels grans perjudicats de tota aquesta realitat de l'estacionalitat i de la precarietat. El problema no és tant aquestes 11 setmanes de vacances. El problema és què fan els nostres infants durant aquestes 11 setmanes. Han de fer activitats educatives més lúdiques, no formals, i que els hi donin un plaer, però també els hi mantenguin aquesta activitat educativa. I, de fet, hi ha països que això ja ho estan fent. Se prenen en sèrio l'intervenció educativa més enllà de l'escola, com és el cas d'Alemanya. No és tant un problema de calendari escolar, sinó que tots els infants, que tots els joves puguin tenir les mateixes oportunitats i accedir a les activitats d'oci i de temps lliure, des d'un punt de vista educatiu i que puguin desenvolupar la seva personalitat. No és tant un problema de calendari, sinó un problema d'igualtat d'oportunitats. Tendría que haber más ayudas, más actividades extraescolares, más centros abiertos para menores, polideportivos, por ejemplo, que fueran gratuitos, donde tú estás tranquila de poder poner a tu hijo allí, bien atendido, por supuesto, y que tú puedas trabajar tus horas, porque muchas veces no es que no queramos trabajar, es que no podemos. Aquí está el problema, sobre todo cuando estamos separadas, como en mi caso. Però després ens trobam amb una problemàtica que en els pares ens preocupa molt, que és el tema de, quan arriba als 14 anys, ja aquestes activitats o aquesta oferta d'activitats d'estiu disminueix molt, perquè així veiem que quan considerem que el nen pot estar tot sol a casa, ja deixant d'ofertar aquestes activitats. Inclús en els 16 anys ens trobam que quasi no hi ha aquesta proposta d'oci, i són unes edats dels 14, passant per els 16 fins als 18, són molt importants perquè és un període de l'adolescència en els que els nens estan en un període de risc no solament pels consums, també pel mal ús de les tecnologies. Tots aquests problemes que deriven de que si no hi ha una guia o no donem unes eines als adolescents perquè ells pautin el seu temps i facin el que ells vulguin fer dins d'un oci sa, estan un poc perduts, i estan tots perduts, perquè en el final és una inversió que fem per la societat. Demà, dia 13 de setembre, les aules s'ompliran d'infants que recuperen alguns amb mandra i d'altres amb il·lusió, llibres, motxilles i estotjos. Però les illes continuen tenint sobre la taula
una important assignatura pendent, que lluny de resoldre's s'ha tornat crònica. Com evitam el fracàs escolar en la comunitat que lidera tots els rànquings espanyols? Hem de ser conscients que, com a societat, se mos jutjarà per la manera com treballem o com tractem la nostra infància. I, al final, és el nostre futur. D'aquí 2 o 3 generacions seran ells els que estiran al capdavant de molts dels àmbits des que ara hi som nosaltres com a generació.